Pepe Corredor és d'aquesta generació que ens ha marcat, de l'Àngel Crespo, del Jesús Lizano, ahir dèiem del Jaume Cisterna, de l'Àngel Carmona, tot de referents en el món editorial, en el món de l'art, en el món de la literatura, i sobretot això que ens uneix a tots, que és aquesta devoció per la poesia. Amb molts dels socis que tenim nous, i amb això dels poetes, o dels que són més de la narrativa, ens miren com si fóssim bitxos estranys, eh? Però diríem que sense la poesia no seríem res. Ens ho ensenyava a respectar i a donar-li una gran dignitat a l'obra d'art, a la pintura i a l'escultura, no? A mi això doncs, em va canviar moltíssim. Al mateix temps que em sorprenia, em sorprèn, perquè naturalment seguim veient i seguim parlant, coses que, crítiques que feies a artistes que jo tenia als núvols, no? Amb 18 anys, doncs, el gran mite és Pablo Picasso, no? I en canvi, tu em deies, home, sí, Pablo Picasso, però es queda a la superfície, no? No va més enllà, no? No sap aquesta, la profunditat, massa, és un gran hàbil, molt hàbil, però no sap anar més enllà. No? I aquí he recuperat, per entrar també una mica en matèria de textos crítics que ha escrit el Pepe Corredor, he recuperat un petit fragment d'un article que va escriure als anys 70, l'any 76, a la revista Destino, en el marc de la primera gran exposició que va fer sobre Pablo Picasso a Barcelona, al Museu Picasso. I el Pepe, com ja deu saber, ell era el crític de capçalera durant els anys 60 de la revista Destino, un setmanari, doncs, tots el coneixeu, molt important, referència a l'època, i als anys 70 hi seguia escrivint, fent reportatges importants. No? Ell va fer aquest reportatge sobre l'exposició de Pablo Picasso i deia això, en el reportatge principal. Deia, su gran personalidad, no, Picasso, su gran personalidad, tiene la curiosa condición de no retener nada. Las cosas vienen de fuera, pasan a través de él y vuelven a salir, hechas Picasso, pero sin negarse a ellas, dispuesto siempre a tirarlo todo por la ventana. M'ha casat molt aquesta frase, aquesta crítica implícita, no?, que porta l'obra de Picasso, per connectar també amb aquesta mirada profunda, perquè al mateix temps que em criticava Picasso m'alabava altres artistes que jo desconeixia completament i que fins i tot la història com ha desclassificat, no? En Mordat, no? En García Llort, fins i tot pintors com Morandi, etc. És a dir, pintors més que no tenien aquest protagonisme, no? Genial, no? Tenia Picasso i en canvi s'havia trobat aquesta profunditat de mirada en pintors diguem-ne menors, que després han sigut per mi majors i primeres figures. No? Sí, una altra cosa que volia parlar del Pepe Corredor és, i que em va ensenyar en aquells dies i segueixo aprenent d'ell, és sempre parlar d'art, per fer crítica d'art, a partir de l'obra d'art. Això sembla una evidència, però la majoria de crítics d'art fugim, escapem de l'obra d'art. Sempre parlem de telèquies, sempre parlem d'especulacions, de teories, de dates, no? Aquesta pintura va ser feta el 1961, no? Però el Pepe sempre ens deia, no, és que tu has de parlar, l'únic important, l'únic rellevant, és l'obra d'art. I ell ha fet, crec que la seva singularitat és que ha basat tot a partir d'aquí, a partir d'aquesta experiència contemplativa i vibrant davant l'obra. No? I molts textos crítics seus brillants comencen directament així, directament amb brillants descripcions sobre l'obra d'art. Per exemple, he rescatat aquí, he recuperat un text d'un catàleg de la Bienal de Venècia dels anys 80, que vas fer sobre l'Antoni Clavés, que has treballat molt, Pepe, llavors quan et sorprèn, no te'n recordes, ja, però has sigut comissari del pavelló espanyol de la Bienal de Venècia l'any 84, i les primeres frases, la primera, ell comença d'aquesta manera, diu: se configuran remolinos que se agrupan a su vez en otros mayores. Surgen formas, se crea espacio, brota algo más indefinible. Cada pintura, collage o objeto tiene valor propio y forma parte además de una serie. Las diversas experiencias recogidas cristalizan y parecen encontrar el destino y el significado últimos. Aquesta profunditat de mirada, això qualsevol altre crític doncs, que hagués començat fent una introducció contextual, hagués parlat de la biografia, ell comença directe, el catàleg principal de la Bienal de Venècia, no? Fent aquest cara a cara amb l'obra d'art. No? I això sempre
Jo mai m'he oblidat d'això. Alhora, sempre que intento afrontar un crític, una obra crítica, sempre penso en això i sempre penso en allò que em dius tu també de no portar una motxilla, d'estar amb la ment en blanc, de fer un salt en el buit, per moltes teories estètiques que portem al darrere, per molta historiografia, per molts llibres, tant en la contemplació com en l'escriptura, sempre el buit, fes aquest salt cap endavant. També vull recuperar un altre text poètic, estem en un text de poetes i escriptors, tots els lectors de la poesia, Pepe sempre sabeu que Trufa, dintre de la seva poesia, doncs sempre posa poemes dedicats a artistes. Són dedicats homenatges a artistes, però si us hi fixeu sempre són homenatges a obres d'art. Això és el que abans sortia de Hopper, no? De Hopper que parla d'una obra d'art en concret. Jo he escollit una altra, que és la meva preferida, que és el poema dedicat a Josep Guinovart, dins el Don de la Ignorància, que és extraordinari. Diu, sale la vida a borbotones, mezclada con cristales y con ramas arrancadas del árbol de la infancia. Tu último designio es descubrir lo que tiene la vida de carne temblorosa y explosiva. Por esto vas volcando tus ansias de vivir en un plato con ojos encendidos, descontento de todo, de cómo va pudriéndose de amor y odio el mundo, mientras sigues pintándolo con los colores puros, con los colores puros de la sangre disuelta en tu paleta. De llibres dedicats al que es considerava injustament davant les arts menors, la ceràmica, l'artesania, la ceràmica a Catalunya i a Espanya, també llibres dedicats al disseny i a l'arquitectura. A través de la ceràmica vas fer llibres, algunes de les teves publicacions més internacionals, dedicades a Joan Miró, si no m'haig equivocat, ja. O sigui, llibres que han estat traduïts, no?, a diferents idiomes. I en castellà i català, no. Alemany i francès. Alemany i francès, referències, per tant, internacionals. I després un llibre molt important dedicat a les segones avantguardes, per edició 62, que de fet és un llibre que no s'ha superat, no s'ha tornat a fer un llibre, de fet, sobre que repassi els últims 50-60 anys de creació artística a Catalunya des de la postguerra, que ets un dels grans experts, i per tant, doncs, aquest és, sens dubte, un dels grans punts importants de la teva trajectòria. No ens hem d'oblidar també de la teva vessant com a director artístic. Tens una vessant sobretot d'escriptor, de crític, a revistes, a llibres, però també has tingut una acció cultural important, que jo crec que això també s'haurà d'investigar i fer recerca i explicar el que vas fer al Col·legi d'Arquitectes. Vas ser director artístic del Col·legi d'Arquitectes i vas promoure exposicions importants com la, si no m'haig equivocat, i me'n deixo moltes segur, com les dedicades a Rafael Alberti, i les joguines primitives de Papua Nova Guinea, de l'Atlant, i l'Atlant també, efectivament, el món de la joguina, que també ha sigut la joguina a Catalunya i la joguina a Espanya, un tema doncs, que ja ha treballat molt i ha fet les principals monografies a nivell català i a nivell espanyol. I després el teu moment també per la Pedrera, com a assessor amb el Daniel Giral Miracle, crec que també és un moment clau, perquè veu fer conjuntament, crec que era l'època del Jiménez Frontín, com a director, exposicions imprescindibles, com la que heu fet dedicada a les avantguardes a Catalunya. Esta chimenea apagada en plenas vacaciones de agosto me hace pensar en la inutilidad de todo. ¿Hay algo más inútil que este poema escrito ante una chimenea apagada en plenas vacaciones de agosto?